us vam a presentar el joc del canut. Es juga a un joc pla, sin estacles, com el pavelló del col·legi de la Salle Paterna. Es pot jugar d'uns 3 a 6 persones. El canut es posa enmig d'un cercle d'uns 25 a 30 centímetres de diàmetre. Abans de llançar les xapres hi ha que posar una línia a uns 4 o 5 metres darrere del cercle. Després de passar